El grup de PSC Progrés de la Seu d'Urgell presentarà una moció al proper ple per tal que es redueixin els tràmits i la paperassa que actualment s'ha de presentar per aconseguir la gratuïtat del túnel del Cadí pels residents de la comarca. Actualment calen múltiples documents per aconseguir la bonificació del peatge i, a més, només serveixen per un any. Tants anys que ens ha costat tenir la gratuïtat del túnel del Cadí pels residents i resulta que les traves burocràtiques, la renovació any rere any del procés ho fa pràcticament inviable i que molta gent precisament no demani aquesta bonificació. Per nosaltres és una infraestructura de comunicació bàsica que ajuda a la dinamització social i econòmica del territori i, per tant, el que insistirem és, primer de tot, que s'ha de fer la renovació només un cop cada 3 anys, la renovació un cop cada 3 anys i llavors que es redueixin els tràmits administratius. Progrés també es demana per què es sol·liciten tants papers i tràmits quan l'administració ja disposa d'aquesta informació, a més dels recursos que s'han de dedicar a fer certificats. A vegades dona la sensació que el que es vol és afegir traves i dificultats burocràtiques precisament perquè la gent no demani la bonificació, quan tots sabem que el que les administracions el que estan tendint i el que tenen l'obligació precisament, el que tenim l'obligació les administracions és de compartir la informació i en tot cas l'únic que s'hauria de fer és autoritzar l'administració precisament perquè busqui el Servei Català de la Salut, perquè busqui els ajuntaments, perquè busqui el Consell Comarcal la informació que necessita. Progrés vol ampliar la petició de la reducció de tràmits per la gratuïtat del túnel del Cadí a les 3 comarques que hi tenen dret, Alt Urgell, Cerdanya i Berguedà.